Ràdio Barcelona, la primera ràdio de tot l'estat. El 14 de novembre de 1924, a 2:15 de la tarda, va néixer i des de llavors, 84 anys després, s'ha convertit en la ràdio de referència a la província de Barcelona. Actualment la formen 7 emissores de ràdio amb diferents posicionaments. Arriben entre totes a un públic molt ampli. La cadena SER és la garantia del líder, una ràdio propera i a l'avantguarda de la tecnologia que aposta per un producte directe i de qualitat. És sinònim de credibilitat, informació, immediatesa i rigor. Compta amb 374.000 oients diaris, majoritàriament homes de 35 a 54 anys, de classe social mitja-mitja i viuen a Barcelona capital i a poblacions grans. Ona FM, esport i diversió, l'emissora més jove del grup. Informació esportiva, retransmissions i butlletins per estar al dia del món de l'esport. Programes plens de diversió i humor que ofereixen un punt de vista diferent de l'actualitat. A Catalunya ja compta amb 18.000 oients diaris, majoritàriament homes, de 25 a 44 anys, de classe social mitja-mitja i mitja-alta i alta. 40 principals, la ràdio dels èxits. L'emissora de ràdio musical líder, tot un referent musical i estil de vida. Grans èxits contemporanis del pop nacional, internacional i llatí. Ràdio oficial en els principals esdeveniments musicals. Més de 274.000 joves l'escolten cada dia, nois i noies de 20 a 34 anys, de classe mitja i grans consumidors de marques i tecnologia. Cadena Dial, lo mejor de nuestra música. Emissora única en el seu gènere. La millor selecció de música melòdica en castellà i en català. Actualment compta amb 137.000 oients a Barcelona, majoritàriament dones, de 25 a 44 anys i de classe mitja-mitja. M80 Ràdio. Tots els èxits dels 70, 80 i 90. El millor pop-rock de les últimes dècades és la base d'M80 Ràdio, una ràdio adulta i melòdica que ha sabut conquerir el públic masculí, de mitjana edat i amb un alt poder adquisitiu. Un total de 93.000 oients cultes, contemporanis i urbans. Màxima FM, la ràdio dance. 24 hores de non-stop session, amb DJs de renom i programació que integra les principals disciplines del món del dance. Es dirigeix a 83.000 joves, majoritàriament nois, menors de 34 anys i urbans. Estan a l'últim en tecnologia i música i es preocupen per la moda i l'aspecte físic. Radiolé, alégrate. És l'alegria de la música espanyola. Una combinació perfecta dels grans èxits amb estils de nou creixement de la música espanyola. Sevillanes, flamenc, cançó lleugera i el pop elegant i suau. Música destinada a un públic més madur. Més de 36.000 homes i dones de més de 35 anys, de classe mitja i molt participatius en totes les accions que es porten a terme. 7 emissores que ens porten a ser líders a la província de Barcelona. Més d'1 milió d'oients ens escolten cada dia.